El dimarts 24 d'abril, el Consorci d'Aigües de Tarragona ha celebrat l'Assemblea General per aprovar els resultats del 2017. Les dades estan recollides a la memòria accessible a través del web corporatiu. El president en funcions del Consorci, Josep Fèlix Ballesteros, a l'inici de l'Assemblea, ha volgut recordar el president Albert Abelló, mort de manera sobtada el passat 20 de desembre, assegurant que va ser un president que va liderar el projecte més innovador dels darrers anys, la planta d'ozó. Com ja és habitual en l'assemblea del mes d'abril, s'ha informat als usuaris de la situació dels comptes de l'exercici anterior. Important, per tant, sometem a la seva aprovació justament els estats financers amb aquest resultat obtingut durant l'exercici 2017 de 5.909,58 euros a incrementar, com es proposa, a la reserva voluntària. S'aprova? Doncs aprovat, moltes gràcies. En la mateixa línia s'ha donat compte de les licitacions i adjudicacions efectuades des de la darrera assemblea celebrada al mes d'octubre, així com de les obres i projectes realitzats i en curs. En aquest sentit, també s'ha presentat l'informe d'explotació de l'any 2017. D'altra banda, s'ha informat de la revisió del tipus del cànon de derivació amb resolució del Consell de Ministres del 23 de febrer de 2018, passant d'un tipus del 0,09757 a 0,09067 euros metre cúbic. Aquesta disminució suposa un estalvi de costos de gairebé 700.000 euros anuals per a tots els consorciats. Una reducció que, tal com explica el director gerent del Consorci, Josep Xavier Pujol, s'ha aplicat ja a la factura de tots els ajuntaments i indústries consorciades del passat mes de març. Això s'ha començat a aplicar a partir de la factura del mes de març i, conseqüentment, indefinidament, fins que ens tornin a revisar aquest tipus, que és revisable amb un mínim de 2 anys. O sigui, estem subjectes a una revisió d'aquí 2 anys, o 3 o 4, quan en determini l'administració. Pujol també ha explicat als consorciats les línies bàsiques del Pla Estratègic 2018-2021, un document que recull les principals inversions dels propers 4 anys valorades en més de 24 milions d'euros. Com a darrer punt de l'ordre de l'Assemblea, s'ha acordat incorporar un nou ajuntament consorciat, l'Espluga de Francolí. L'Ajuntament de l'Espluga de Francolí, segons acord del ple municipal del 28 de desembre de 2017, demana la seva reincorporació, en aquest cas al CAT, amb una dotació de 150 metres cúbics dia, equivalents a 54.750 metres cúbics any. I, per tant, la proposta seria incorporar l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí amb la dotació de 54.750 metres cúbics any. Amb aquesta darrera incorporació, el Consorci d'Aigües de Tarragona passa a tenir 63 ajuntaments consorciats i 26 indústries.